على الجبل نسهر اكيد نشرب مي دم ونشرب شوية عصير نعيش بتراثنا بشي اصيل ما نقعد ببلاد الغربة هيدا شي كتير زهقنا من العيشة عيشة الحمير بتدلك برات البلد واحد غريب ما عندن حرية وما عندن تقدير طب انا هلا شو بعمل يا ريت في طير وارجع على لبنان عالسريع الغربة بلدنا. Ara ha arribat l'hora del banquet. Al restaurant e Beirut amb el Wael. Anem a menjar amb la seva família i algun dels seus amics. أكلتنا هيدي الغربة نحن راجعين راجعين على لبنان الحبيب بتروح لهونيك تعرف مين هو جارك بتضلك هون ببقطولك. Las diferencias no hay muchas diferencias. Las verduras es un común, ça veut dire más o menos son tot el mateix. Hi ha molt verdures a la cuina catalana, també a la cuina libanesa. Però a la cuina catalana menjarem molt el carn cru, com pernil, el carn fumat, tot. Però nosaltres també menjar-lo, però no és com aquí. شغلة عنده النخلتين بس حبيبي بدي اقول لك شغلة ما في احلى من لبنان ما في احلى من لبنان بدنا نرجع على لبنان غربة بلدنا بدنا نرجع. Nosaltres que no fem molt que esteu aquí a Catalunya, no? Jo sí. Sí? Ja fa 6 anys. 6 anys. No, jo fa 2 anys més o menys, sí. Estàs jefe Sí, bueno, ja és jefe ja. Sí. Però què trobeu a faltar més del vostre país ara? Jo el que trobo a falta són els amics, La família, les velles. això, la vida de família i tot això és una mica molt diferent. Va. Perquè vosaltres vau venir aquí, vau sortir del vostre país sols o vau tenir altres familiars que vau sortir aquí també o vau anar a l'aventura? És una mica complicat, no? És diferent, no? Van a Bèlgica primer, jo vaig anar a França primer, vaig conèixer músics catalans, vaig estudiar música a París, vaig venir aquí de festa, a Sant Rosó, i m'he quedat. I aquí vas quedar. ويعيشوا بأمان غربة بلدنا بدنا نرجع لبنان راجعين غربة بلدنا. El Líban és un país multicultural. Sí. Teniu religions catòliques, musulmanes... Tota religió. I cada un té les seves tradicions tant culinàries, que representem el menjar, tant socials també. Sí, cada un és molt diferent, hi ha 18 religions. Quantes? 18 religions al Líban, però en menjar no, tots són igual. Sí, tots A veure, no, són diferents. En principi, bueno, abans de la guerra, no? Per del 76, tots convivien perfectament. Era un somni, no? I la guerra ha fet que tot això va canviar. Va partir de les civilitzacions, la gent, els costums, els van dividir tots, cristians entre cristians, musulmans i cristians, entre ells mateixos, tothom es va dividir i es va trencar una mica, no? Però jo crec que ara... Però l'esperit hi vol tornar-hi a ser i d'integració, de bon rotllo, de bon viure, o depèn un poquet de l'època? Depèn de l'època, depèn de la gent, depèn de la zona. Sí, però ara el país és molt diferent, tot la vida normal. És un país ara normal, tot normal 100%. Hi ha la estabilitat, hi ha tot, els gent són molt agradables, molt integrats amb cristians, amb musulmans, al revés. Hi ha molt econòmic, molt investiment, molt oficines de tot, de l'ONU, de l'ESCWA, de tots són al Líban, de tota la regió. Això hi ha al Líban. Al Líban no hi ha ni petroli ni res, però sempre hi ha cap. Com pot ser que siguin d'Orient Mitjà, és del Mediterrani? Sí. Musulmà o no musulmà o cristià, no sabem bé si és un país laic o no. Tingueu vi, cervesa, Licor, tot. Les religions, no, el musulmà, el cristià o altres, i normalment els cristians beuen alcohol. Depèn, tens cristians que no beuen alcohol tampoc, o tens musulmans que beuen alcohol o no,
però això no importa. El que importa és que tens un públic que sí que pot beure alcohol. Llavors, un restaurant com aquest, que està a Europa, respecteja els costums de la gent i té alcohol. Però si que el no bec alcohol, però la gent d'aquí sí, és una manera d'integració, es pot facilitar la integració. Bé, la veritat és que el menjar era boníssim. I des d'aquí convidem tots els espectadors a venir per menjar aquí a Wael, al Beirut, a Manresa. Ens veiem amb més Gresol al proper mes.